Senyora presidenta, senyores i senyors diputats, al Partit Popular Català presentem la llei d'emprenedors, una llei d'emprenedors que, com veiem, suscita un gran interès, sobretot entre els membres del govern, perquè, com podem veure, a la primera fila, la bancada del govern està plena de consellers per escoltar aquesta llei d'emprenedors. Un govern que en 2 programes electorals portava que portaria aquesta llei d'emprenedors. Doncs bé, quan hi ha una llei d'emprenedors que es debat en aquesta cambra, doncs podem veure la gran expectativa que es genera entre els membres del govern que estan aquí presents, com es pot veure, ho dic en caràcter irònic, aquest debat sobre aquesta llei d'emprenedors que avui presenta el Partit Popular Català. Una llei d'emprenedors que ha estat dialogada i consensuada amb els emprenedors, amb les petites i mitjanes empreses i amb els autònoms. Aquesta és una llei integral d'emprenedors. Una llei que està destinada a afavorir el 90% del teixit productiu de l'economia catalana, que són els emprenedors, els autònoms, les microempreses i les petites i mitjanes empreses. Doncs, com deia, en 2 ocasions, Convergència i Unió, a les eleccions de l'any 2010, aquelles que es titulava el seu lema electoral "Comença el canvi", i posteriorment a les del 2012, portaven en el seu programa electoral una llei d'emprenedors. Doncs bé, estem a l'any 2014 i un cop més Convergència i Unió, tal com va fer amb l'impost de successions, torna a incomplir el seu programa electoral i a dia d'avui no ha portat en aquesta cambra cap llei d'emprenedors, ni el treball autònom ni de l'autoocupació en aquest Parlament. Una llei d'emprenedors, del treball autònom i de l'autoocupació en la que pretenem que se li doni llum verda per tal que posteriorment es pugui debatre i entre tots els grups parlamentaris puguem ajudar a disposar d'un text normatiu que afavoreixi el nostre teixit productiu, el creixement econòmic i a la creació d'ocupació. Avui, els diputats del Parlament de Catalunya poden decidir si estan a favor dels emprenedors o en contra dels emprenedors, si estan a favor dels autònoms o en contra dels autònoms, si estan a favor de les petites i mitjanes empreses o bé si estan en contra de les petites i mitjanes empreses. Avui, votar en contra d'aquesta llei, votar en contra dels emprenedors, és votar a favor d'aquell que vol paralitzar l'economia catalana, com pretén el senyor Oriol Junqueras. Soci, per cert, del president de la Generalitat, que tampoc, com veiem en el seu govern, doncs tampoc està present en aquest debat. Hi ha partits polítics d'aquesta cambra que els molesta molt, que els molesta profundament aquest debat. Els molesta moltíssim que el Parlament de Catalunya tingui un debat sobre la llei d'emprenedors, sobre la recuperació econòmica. Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya porten 1 any i mig impedint que en aquest debat hi hagi un debat en aquesta cambra sobre la recuperació econòmica. Esquerra Republicana i Convergència i Unió tenen segrestada la política catalana, no volent que es parli de cap altre tema que no sigui el monotema o el bucle del debat separatista. Qualsevol intent de qualsevol partit polític de parlar de qualsevol tema que no sigui el debat separatista és tombat per Esquerra Republicana de Catalunya i per Convergència i Unió sense cap tipus de contemplació. Al Partit Popular Català no ens resignem a l'intent de segrest per part de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana de Catalunya de la política catalana. Per això avui presentem aquesta llei d'emprenedors. Una llei d'emprenedors, del treball autònom i de l'autoocupació que pretén eliminar completament la burocràcia per crear un negoci a Catalunya. Amb aquesta nova llei, si s'aprova, si els grups del govern, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, no la tomben, com sembla ser que han volgut fer amb aquesta esmena a la totalitat que ha presentat el grup de Convergència i Unió, si això passa, amb aquesta llei es podrà obrir qualsevol activitat econòmica a Catalunya en només 48 hores, només havent-ho de comunicar a l'administració mitjançant una declaració responsable. El separatisme, Esquerra Republicana i Convergència i Unió porten 35 anys non-stop governant la Generalitat de Catalunya. Esquerra Republicana i Convergència i Unió en coalició, Convergència i Unió en solitari, Esquerra Republicana amb el tripartit, o bé de nou, com ara succeeix, en coalició Convergència i Unió i Esquerra Republicana. A l'any 1980, ERC i Convergència i Unió van heretar la regió més pròspera d'Espanya. 35 anys després han deixat la burocràcia més cara d'Europa. Per aquest motiu, aquesta llei el que pretén és donar la volta en aquests 35 anys
de burocràcia extrema que han generat els diferents governs d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Un altre element essencial d'aquesta llei és l'anomenat tiquet legal, que significa que els que vulguin iniciar una activitat de negoci a Catalunya sàpiguen des del minut 1 quina és la normativa a complir envers l'activitat que vulguin generar. Amb la hiperinflació normativa que patim en general, el conjunt de la societat, molts cops és impossible saber quines lleis i quina normativa s'ha de complir o no s'ha de complir. Per tant, amb aquest tiquet legal que proposem, els que vulguin obrir una activitat de negoci no hauran de patir per si no estan complint una determinada llei, una determinada normativa, perquè sabem des del minut 1 quines lleis i quines normatives s'han de complir per obrir una determinada activitat de negoci. Un altre aspecte essencial d'aquesta llei que avui presentem al Partit Popular Català és afavorir el finançament per a les petites i mitjanes empreses, els emprenedors i els autònoms. L'objectiu d'aquesta llei és ajudar a canviar la cultura financera que viu la nostra societat. A dia d'avui, a Catalunya, també al conjunt d'Espanya i a Europa, per obrir una activitat de negoci, a l'hora de demanar un préstec o un crèdit, no se't pregunta quant de bona és la teva idea, sinó que se't pregunta quant de patrimoni tens per avalar aquesta idea. Per tant, hem d'aconseguir abandonar la cultura del quant tens per disposar d'un crèdit, per situar-nos en la cultura de quant pot aportar la teva idea per portar a terme una activitat de negoci i quin benefici tindrà per a la societat en quant a creixement i en quant a creació d'ocupació aquesta idea de negoci. L'administració, en aquest sentit, per canviar aquesta cultura financera, per aconseguir que quan una persona demana un crèdit no se li pregunti quant patrimoni l'avala i se li pregunti quant de bona és la seva idea, l'administració, si actua de forma professional, no sota criteris polítics o ideològics com ens té acostumats Esquerra Republicana o Convergència i Unió, l'administració pot ser la palanca perquè moltes empreses puguin aconseguir crèdit tenint en compte el que poden oferir i no, com deia, en funció del patrimoni que tenen o no tenen. Per això proposem, amb el suport públic-privat, la creació de microcrèdits per joves emprenedors, així com un fons de capital llavor per a aquelles empreses que no tinguin més de 3 anys d'existència. També proposem que els autònoms, microempreses i petites i mitjanes empreses puguin compensar el pagament d'impostos amb els deutes pendents que tinguin amb la Generalitat de Catalunya amb aquestes empreses. No pot ser que la Generalitat sigui morosa amb determinades empreses i alhora sigui la primera en exigir-li el pagament d'impostos a les empreses amb les que la Generalitat és morosa. No pot ser que el govern de la Generalitat sigui morós amb els seus proveïdors i al mateix temps actuï com el cobrador del FRAC pel pagament d'impostos d'aquests mateixos proveïdors en els que la Generalitat els deu factures pendents. Per últim, en l'àmbit del finançament, també plantegem l'augment d'avals per part de l'Institut Català de Finances, així com deduccions i bonificacions per la inversió en microempreses, start-ups i petites empreses de nova creació. Un altre aspecte també fonamental és la despolitització de les polítiques d'emprenedoria i d'empresa del govern. S'ha acabat que el senyor Felip Puig o Mas-Colell de torn decideixin a discreció com es destinen els diners públics a projectes empresarials. Molts cops, aquests diners públics es destinen en funció de com defensen millor el projecte de l'estelada, en lloc de com poden afavorir millor els projectes empresarials, el creixement econòmic i l'ocupació. Mai cap estelada ha creat cap lloc de treball ni cap empresa. Per tant, que tampoc perjudiqui com a mínim l'adequada destinació dels recursos públics que han d'anar a subvencions per afavorir el creixement econòmic. Per aquest motiu, el Consell de l'Autoocupació de Catalunya, que volem crear, que crea aquesta llei, el que pretén és que davant les subvencions que vulgui portar a terme el govern de la Generalitat tingui que consultar i demanar l'aprovació dels que sí saben on s'han de destinar els diners, que són els emprenedors, els autònoms, les microempreses, les pimes i no el senyor Felip Puig o el senyor Mas-Colell. Un altre aspecte també important d'aquesta llei és inculcar l'esperit emprenedor en totes les etapes del sistema educatiu, mitjançant assignatures, mòduls i crèdits en cadascuna de les etapes educatives.
Així mateix, també proposem la creació del compte emprenedor universitari, per tal que els universitaris, des de l'inici dels seus estudis, si volen iniciar una activitat de negoci d'acord amb els estudis que estan realitzant, doncs puguin disposar de tot el suport financer i jurídic per portar a terme una activitat de negoci en relació amb els estudis que hagin encetat. Així mateix, també proposem que els mitjans de comunicació de la Generalitat de Catalunya es desintoxiquin de separatisme i destinin esforços a inculcar l'esperit emprenedor i els beneficis d'autoocupar-se que significa l'emprenedoria i el treball autònom. Per aquest motiu, el Consell de la Promoció de l'Autoocupació de Catalunya periòdicament valorarà l'actuació dels mitjans públics envers l'emprenedoria. Senyores i senyors diputats, s'ha acabat el laberint d'oficines del SOC, d'acció i d'emprenedoria de la Generalitat de Catalunya junt amb les oficines municipals. Aquesta llei estableix una única xarxa que integri totes les oficines dels diferents organismes per tal de facilitar el coneixement i la connexió entre l'emprenedor i l'administració. I per últim, com a gran aspecte destacable, està la segona oportunitat o reempresa. Molts estudis demostren que qui ha fracassat en un projecte d'emprenedoria posteriorment té moltes més possibilitats d'èxit que no pas la persona que inicia un projecte d'emprenedoria per primera vegada. Per això també plantegem especialment en l'àmbit del finançament i l'assessorament ajudar en aquelles persones que volen iniciar una segona oportunitat. Senyores i senyors diputats, aquesta llei que avui presentem des del Partit Popular Català és una llei feta amb els emprenedors, amb els autònoms i amb les petites i mitjanes empreses, que va dirigida als emprenedors, a les petites i mitjanes empreses i als autònoms. Senyors de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, si vostès no volen treballar, com a mínim, deixin treballar els altres. El senyor Felip Puig, a cada període de sessions, promet una llei d'emprenedors pel següent període de sessions. Cada trimestre, el senyor Felip Puig promet que presentarà una llei d'emprenedors al següent trimestre. Doncs bé, passen trimestres, passen mesos, passen períodes de sessions i el senyor Felip Puig continua amb la mateixa promesa de sempre de dir que la propera, que el proper mes, que el proper trimestre, que el proper període de sessions, que el proper any presentarà una llei d'emprenedors. El que demostra la credibilitat que té el senyor Felip Puig parlant d'empresa i de l'autoocupació. Per això els demanem que per una vegada actuïn amb amplitud de mires i no tombin en aquest primer tràmit parlamentari aquesta llei. Al contrari, els encoratgem a treballar mitjançant la comissió parlamentària i la posterior ponència parlamentària, si aquesta llei passa aquest primer tràmit parlamentari, per tal d'aconseguir fer un text que permeti el màxim consens i que ajudi els emprenedors, que crec que és la voluntat de tots els grups d'aquesta cambra. Ja sabem que parlar amb vostès, amb Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, és com parlar amb una paret. Ja sabem que vostès no són amants del diàleg, més aviat al contrari. Acostumen a prendre decisions unilaterals i moltes vegades al marge de la llei. Ja sabem que vostès es creuen propietaris de la política catalana i que qualsevol debat que no vagi destinat al separatisme vostès el tomben impedint que es pugui fins i tot debatre, com ha succeït amb el ple que demanem, que portem un any i mig demanant per a la reactivació econòmica en aquest Parlament. Ja sabem que vostès, ERC i Convergència i Unió, ignoren el que els diu el president de la Comissió Europea, que una sortida de Catalunya a la Unió Europea d'Espanya significaria sortir d'Europa. Ja sabem que vostès ignoren la declaració de Barcelona on 60 empresaris, directius, estrangers afincats a Barcelona els diuen, els alerten de les enormes conseqüències per l'economia del procés separatista. Ja sabem que vostès ignoren el que digui el president de la patronal, tot i ser català. Ja sabem que vostès ignoren el que ha dit el president del grup editorial més important d'Espanya, que per cert està ubicat a Catalunya. Ja sabem tot això, com també sabem, per boca del senyor Junqueras, que és l'alcalde del municipi amb més atur del Baix Llobregat, que vol aturar l'economia catalana. Com també sabem que han fet vostès amb diferents operacions empresarials. Spanair ja no existeix. Aigües Ter Llobregat, potser hem de tornar 300 milions d'euros per un nyap jurídic. La CITB, que millor ni parlem-ne.
o la desaparició del Fons Català d'Iniciatives fa només 4 mesos. Per això avui poden optar vostès, la coalició Artur Mas, Esquerra Republicana de Catalunya, entre donar un missatge que també els preocupa l'economia, que també els preocupen els emprenedors, o bé donar un missatge de donar, ja acabo, senyora presidenta, de donar l'esquena a l'economia catalana, de donar l'esquena al 90% del teixit productiu català que el conformen pimes, autònoms i petites i mitjanes empreses. Avui els diputats d'aquesta cambra poden decidir entre recuperació econòmica o paralitzar l'economia catalana tal com proposa el senyor Oriol Junqueras. Per això demanem que pensin en l'interès general abans que en l'interès de partit, que pensin en totes les persones físiques i jurídiques que es poden afavorir amb aquesta llei. Una llei que ha estat, torno a reiterar, dialogada i consensuada amb els emprenedors i autònoms i que el Partit Popular Català presentem en aquest debat de totalitat per tal que els diferents grups es puguin pronunciar i no tombin aquesta iniciativa que, torno a reiterar, ja acabo, senyora presidenta, va destinada al 90% del teixit productiu català, que són els emprenedors, les pimes i els autònoms. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.